Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Les rebaixes d'estiu han començat amb prudència i expectació per part dels comerciants i esperant que el bon temps pugui animar les vendes aquesta setmana. Els descomptes poden arribar en alguns casos ja al 50% i al 70%. Uns descomptes que s'espera que vagin pujant fins a arribar al Fora Stocs, que aquest any es farà a Terrassa el dia 26 de juliol. I un recordatori a tenir present. El primer diumenge de rebaixes coincidirà aquest any amb el diumenge de Festa Major. Expliquem com va aquest primer dia de rebaixes després de conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. El grup Mútua de Terrassa obté el 2013 un resultat positiu de 697.000 euros, un 75% més que l'any anterior. En l'assemblea extraordinària de dilluns s'aprova l'absorció de Mútua Previsora de Barcelona intervinguda per la Generalitat. El Club Natació Terrassa reforça l'equip sènior masculí de waterpolo amb dos nous fitxatges. Són Fran Sánchez, defensor boia del Mataró, i Rubén de Lera, atacant de l'Atlètic Barceloneta. El CAET porta la comèdia Els Eufòrics a la Sala Muntaner de Barcelona dins la programació del Festival Grec. A l'obra de Pep Pla i Marc Angelet actuen Rosa Cadafalch, Xavi Francès, Mercè Martínez i Lluís Villanueva. Primer dia de juliol es dona el tret de sortida de les rebaixes d'estiu que s'acaben el 31 d'agost. El cap de setmana seran els dies més forts i coincidirà amb la Festa Major de Terrassa, un al·licient afegit tant per compradors com per comerciants. Hem sortit al carrer aquest matí per conèixer l'ambient d'aquest primer dia de rebaixes. Les rebaixes d'estiu han començat amb prudència i expectació per part dels comerciants i esperant que el bon temps animi les vendes aquesta setmana. El primer dia ha començat rúfol, però ja s'ha vist prou moviment pel centre de Terrassa. Bueno, doncs els pantalons, camises, no sé, el que m'agradi me'l compro. Estan bé, sí, està bastant rebaixat. Donarem voltes per les tendes. He sortit a comprar una altra cosa i m'he quedat amb les rebaixes, però ja me'n vaig perquè vaig a treballar. Justets. Sí. Els altres anys han sigut més bèsties i aquest any estan, no sé, fluixets, no sé, almenys de moment. Els descomptes poden arribar en alguns casos ja al 50 i al 70%. Uns descomptes que s'espera que vagin pujant fins la rematada final del Fora Stocs, que aquest any serà el 26 de juliol. Tothom està a l'expectativa, tothom està esperant, tothom voldria que les coses li anessin més bé del que van, però bueno, jo crec que hi ha símptomes bons, com és els arquitectes, que en aquest moment estan tenint feina, quan s'anima una mica la construcció, doncs també s'anima tot, i encara que sigui molt lleugerament, jo crec que anem a positiu i que a més ens ho hem de mirar en positiu. No, realment nosaltres, de cara a aquest estiu, estem anant molt millor que l'any passat. Cada any anem una miqueta millor i ho agraïm. Realment també els ànims estan millor per això, perquè veus que durant tota la temporada ha anat bé i ja t'esperes que la rebaixa vagi molt millor. No, sí, ara, bueno, ara mateix està una mica paradet, però jo suposo que això es animarà una mica. El dia oficial d'inici de les rebaixes és l'1 de juliol, però moltes botigues ja fa dies que estan aplicant descomptes i promocions per atraure clients. Però sí que és veritat que és això, gràcies a les promocions que fan que la gent vingui. Llavors això també fa que sigui no tan boom el primer dia, però sí que fa que la mitja del mes sigui més bona. Sí que ha anat molt bé. Aquests dies previs ja hem fet l'ullada, potser hem picat alguna cosa, però ja hem fet l'ullada per tornar al dia de les rebaixes. El primer diumenge de rebaixes coincideix aquest any amb el diumenge de Festa Major, un fet que esperen els comerciants no faci disminuir l'afluència de gent a les botigues. Canviant de tema, el grup Mútua Terrassa va obtenir l'any passat un benefici que s'acosta als 700.000 euros. És aquesta una xifra inferior al 2012, quan es va acabar amb un saldo positiu d'1,4 milions d'euros. Tot i així, la direcció de Mútua valora els esforços per reequilibrar la tresoreria i els projectes de futur materialitzats. El grup Mútua Terrassa ha obtingut un resultat positiu de 697.000 euros el 2013 davant del 1.400.000 euros del 2012. El volum d'actius ha estat de 189,6 milions d'euros i els ingressos totals de 201,7 milions d'euros. Aquests són els comptes consolidats aprovats per l'Assemblea General Ordinària de Mútua Terrassa. La direcció destaca els esforços per reequilibrar la tresoreria per pagar les nòmines puntualment, malgrat els
ajornaments concedits de les quotes a la Seguretat Social i de l'IRPF a Hisenda, que ja estan liquidats en la seva totalitat, i la materialització de diversos projectes de futur a mig i llarg termini. L'exercici passat també ha estat marcat per la signatura del conveni col·lectiu de l'empresa el passat mes de juliol. En assemblea extraordinària celebrada també dilluns, s'ha aprovat l'absorció de Mútua Previsora de Barcelona, mutualitat intervinguda per la Generalitat. Amb aquesta operació, el grup ampliarà la quota de mercat i presència a Barcelona, Vic, Girona i Lleida i assolirà un volum de quotes d'uns 11 milions d'euros. Però el projecte de futur més destacable és l'adjudicació al desembre de 2013 del lloguer a 50 anys dels 13.000 metres quadrats d'espais comercials i de pàrquing de la nova estació de Vallparadís Universitat. Aquí es preveu traslladar consultes externes, rehabilitació i hospitals de dia, entre altres. El buc insígnia del grup és l'Hospital Universitari amb més de 30 especialitats i que durant el 2013 ha atès més de 114.000 urgències hospitalàries, 1.300.000 visites d'atenció primària i ha realitzat més de 27.000 intervencions quirúrgiques. El resultat de l'activitat assistencial ha estat negatiu en 173.000 euros. Mútua explica que és conseqüència dels ajustos que el CatSalut ha fet a proveïdors i malgrat els esforços de millora de l'eficiència dels seus serveis. No deixem les notícies relacionades amb l'àmbit sanitari. Nova crida del Banc de Sang de Terrassa. Les donacions han caigut el passat mes de juny. Hi ha preocupació per quan arribi l'agost per les reserves actuals. Per incentivar l'altruisme, el Banc de Sang obre la campanya d'estiu amb un regal a tots els donants. Fins al mes de juny, el Banc de Sang de Terrassa ha recollit un 7% menys de donacions que durant el mateix període de l'any passat. Els nivells de reserves estan més baixos que altres anys i els seus responsables es mostren preocupats pel problema que pot suposar quan arribi l'agost. Per això fan una crida als donants habituals, però també als de primera vegada i entitats. Per compensar els donants, els regalaran un meló gentilesa de supermercats Condis. Amb aquesta nova campanya d'estiu esperen arribar a les 50 donacions diàries, una xifra que els permetria mantenir les reserves necessàries per garantir l'activitat hospitalària. Només el mes de juny van haver de les 750 bosses que habitualment hauríem de aconseguir només 650. Això és bastant preocupant perquè ara ve l'estiu, a l'estiu es manté l'activitat quirúrgica, tenim els accidents que poden haver i en canvi estem de reserva bastant baixets. Des del Banc de Sang fan una crida especial als donants de grups negatius, generalment més baixos que la resta, i en concret del grup 0 negatiu. Són grups que de la població general ja hi ha poca sang i llavors ens trobem que quan arriba un pacient que necessita molta sang d'aquest grup, de grup negatiu, que no pot ser transfós amb grups positius, ens trobem amb unes reserves molt baixes. Llavors aquests són precisament per la poca freqüència a la població general que tenim de grups negatius que necessitem que tots aquells donants que ho són que vinguin, sisplau, realment sí que agrairíem molt que abans de les vacances vinguessin. I dintre dels grups negatius, el zero negatiu és el que més necessitem. El Banc de Sang de Terrassa no tanca durant l'estiu. El seu horari és de 9 del matí a 8 del vespre i paga als donants tant el tiquet de l'autobús com el de l'aparcament si es desplacen en vehicle particular. La xarxa per la integració i la convivència de Terrassa reforçarà la convivència ciutadana i la integració de persones no vingudes després d'aprovar dimecres passat un programa d'actuacions que millora significativament el Pla Estratègic de Ciutadania. El programa inclou una radiografia actual de la població estrangera a Terrassa, un document de bases i un pla d'actuacions amb 86 mesures per donar resposta als reptes en relació a la inclusió social i l'origen de la persona. Aquestes propostes giren a l'entorn de quatre eixos estratègics: acollida i reagrupament, integració, foment de la convivència i anticipació. En el document de bases, elaborat per Càritas, Creu Roja, CITE i professionals dels serveis municipals, s'hi reflecteixen informacions sobre gestió municipal del fet migratori, marc normatiu i competencial, marc estratègic de referència i eixos estratègics. I pàgina política, aquest 1 de juliol és l'últim dia perquè els candidats a primer secretari del Partit dels Socialistes presentin un mínim de 2.000 avals per optar a l'elecció, que escollirà la militància el pròxim dia 13. Dos d'aquests aspirants han passat per la seu del PSC a Terrassa. Es tracta de Pere Casellas i Josep Rueda.
Un dels candidats a primer secretari del Partit dels Socialistes, Pere Caselles, de l'agrupació de Figueres, abandona la cursa en aconseguir uns 250 avals dels més de 2.000 necessaris, a poques hores de que es tanqui el termini. Caselles ho ha anunciat aquest dilluns a la militància terrassenca mentre explicava el seu projecte. Difícilment arribarem a tenir-lo. Sabíem que era una empresa molt difícil d'entrada, però teníem ganes que el partit es remogués, de sacsejar-lo i de portar aquest partit cap a una renovació i una refundació. Dit això, a l'executiva que surti, al primer secretari que surti, nosaltres ens serem lleials. Ara, aprofitarem també tots aquests avals, tota la gent que ens ha donat suport per muntar un corrent d'opinió. Ara, l'únic candidat que disputarà Miquel Iceta estar al capdavant del partit és Josep Rueda, que també aquest dilluns ha passat per l'agrupació local del PSC. Rueda aposta per una renovació integradora sense trencaments. Ja necessitem recuperar aquest camp perdut, aquest àmbit perdut de la ciutadania i també recuperar el desencant dels nostres militants, i tot això passa per una renovació profunda que no ha de ser traumàtica, pot ser tranquil·la, i comptant amb tothom, amb gent actual de la direcció actual, amb nous talents de futur que el PSC els té i que estem disposats a incorporar, i recuperant també gent que malauradament ens va abandonar i que estem disposats a recuperar-la. Rueda és de Tordera, implicat amb el PSC des que tenia 16 anys, primer secretari de Palafolls i regidor de l'Ajuntament. Va formar part de la primera llista electoral l'any 2007. Els candidats tenen temps fins aquest 1 de juliol per presentar un mínim de 2.072 avals per optar a l'elecció a primer secretari del PSC, que escollirà la militància el pròxim 13 de juliol. El projecte Un salt per la llibertat llançarà el pròxim 12 de juliol un Playmobil amb estelada des de l'estratosfera. Ara ho diem bé. L'acte té el suport de l'Assemblea Nacional de Catalunya i pretén convertir-se en una reivindicació més pel dret a decidir. Un dels responsables del projecte, un jove terrassenc, ja té experiència d'enlairar projectes fins a l'estratosfera. El pròxim dia 12 s'enlairarà a Cardona un globus aerostàtic que transportarà a més de 30 km d'alçada un clic de Playmobil, la cèlebre joguina de diverses generacions. El ninot portarà una bandera estelada i es llançarà des de l'estratosfera. Es tracta de l'últim projecte del terrassenc Pol Rosset, que ja fa 18 mesos va enlairar una càpsula a 31.000 metres d'alçada. Amb aquest nou projecte, l'universitari s'assuma als actes commemoratius del 1714 a Molana Fèlix Baumgartner, protagonista d'una caiguda lliure a 1.100 km per hora. I aleshores va ser quan amb el Fèlix Baumgartner, aquell senyor que es va tirar allà als Estats Units, des que va trencar la barrera del so i tot això, doncs vaig pensar, doncs, podríem fer això una mica més petit, amb un ninotet, i a més, ara que era el 1714, bueno, el tricentenari del 1714, doncs aprofitar-ho per fer difusió, diguéssim, de la causa catalana i enlairar-ho amb l'estelada. En aquest projecte, valorat en 2.600 euros, s'hi poden fer aportacions a Verkami, a Facebook o a la seva pàgina web. Està penjat al Facebook, hem fet un web que està més ordenat i més tot ben posat, col·locat, i també el web de Verkami, on es poden fer les aportacions, i llavors hem fet una enquesta, que simplement és per saber nosaltres quanta gent s'apunta i quanta gent podem comptar pels globus i l'heli que hem de demanar. Estratosei, un salt per la llibertat, convoca a participar el dia de l'enlairament des de Cardona en un acte que compta amb el suport de l'Assemblea Nacional de Catalunya i que es convertirà en una reivindicació més pel dret a decidir. Aquests dies els nens i nenes participen a casals, colònies. Una de les opcions que també tenen les famílies són els tallers d'estiu del Museu de Terrassa. Hem assistit a una de les activitats que es fa a la Casa Alegre i això és el que hem pogut veure. Una quinzena de nens i nenes d'entre 4 i 12 anys s'apropen aquests dies a la cultura a través d'artistes coneguts arreu del món. Participen al taller Pintem Terrassa, una de les 14 activitats que organitza el Museu de Terrassa al llarg d'aquests mesos d'estiu. El lema del programa de tallers Passa l'estiu al museu és aquest any Terrassa Inspira. Fins al 5 de setembre se'n faran 7 de diferents, tots ells a la Casa Alegre de Sagrera, en horari de matí. Aquests casals estan dedicats a la cultura, a l'art i al que serien les activitats manuals plàstiques. Llavors nosaltres ens centrem més en aquests aspectes. Intentem que coneixin molt el patrimoni local, el patrimoni de Terrassa, que ho tinguin superaprès, i a través de personatges històrics com poden ser Leonardo da Vinci o altres que anem treballant, aquests ens apropen a la cultura en general i també a la local, perquè aquests personatges el que es fan és inspirar-se, ens hem inventat que s'inspiren en Terrassa, llavors a través d'aquest personatge famós coneixem a la nostra ciutat.
Molts dels nens i nenes participen des de fa anys als tallers del Museu de Terrassa. Una de les activitats que més triomfen són les sortides i el dibuix, que els ajuden a conèixer també el context històric. I a mi m'agrada molt perquè bueno, ens ho passem molt bé i dibuixem molt i és molt divertit. El que més m'agrada és quan anem a visitar edificis i quan fem les manualitats. Els tallers, perquè també fem obres de teatre, anem per la ciutat buscant coses, pistes, i és divertit. I també les professores són molt simpàtiques. Per als més menuts, el Museu de Terrassa organitza un altre programa que ofereix activitats familiars d'una hora. En aquest cas, són jocs i contes els que permeten als participants apropar-se a la història de la ciutat i a les seves tradicions. Moment ja per la informació esportiva. El Club Natació Terrassa ha fet oficial les dues primeres incorporacions per a l'equip masculí de waterpolo. El primer d'ells és Fran Sánchez, defensor de boia de 27 anys procedent del Mataró Aquaris. Sánchez ha desenvolupat la seva carrera esportiva a la màxima categoria en l'equip del Maresme, d'on va arribar procedent del Molins de Rei. Aquesta temporada ha signat 37 gols a la Lliga, sent el tercer màxim realitzador del Mataró. El segon fitxatge és Rubén de Lera, atacant de 22 anys procedent de l'Atlètic Barceloneta. De Lera ha jugat les darreres 5 temporades amb l'equip mariner, aconseguint aquesta temporada la Lliga, la Copa del Rei i la Lliga de Campions. Aquests dos waterpolistes venen a cobrir la baixa d'Òscar Carrillo, segon màxim realitzador de la competició, amb 74 gols. Carrillo, que només ha jugat una temporada amb el natació, ha fitxat per l'equip francès de Le en Provence. No sortim de l'aigua. D'aquí a 15 dies tindrà lloc el Campionat d'Espanya Absolut i Júnior de Natació a Barcelona, la cita que servirà per a molts nedadors i nedadores de cara a preparar l'Europeu de Berlín a l'agost. Albert Puig, que a la cita alemanya nedarà els 200 metres estils i el relleu del 4x200 metres lliures, va sumar dissabte dues medalles d'or en el Trofeu Ciutat de Mataró, sisena i última prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona. Puig va finalitzar primer en els 200 metres estils i en el 100 papallona. Els altres dos podis del natació van ser per a Carla Campo, or en 100 papallona, i Carles Faro, bronze en 100 braça. Campo, a més, ha acabat cinquena en la classificació general del circuit. Després de la prova de Mataró, Puig valorava com arriba a aquesta recta final de la temporada. Amb l'entrenador hem parlat que féssim el 50 esquena i el 50 braça del 200 estils fort, per veure com estem més o menys. I bé, la marca ha estat més o menys bona. 2-3 pel matí està força bé, després de molta càrrega d'entrenaments a sobre. I bueno, esperem que arriba al Campionat d'Espanya a fer ja... Està molt poc de meva marca i a Berlín baixar dels 2 minuts. I ara, futbol. La temporada vinent, Terrassa tindrà 3 equips a la segona catalana de futbol. Són el Sant Cristòbal, el San Lorenzo i el Penya San Pedro. Aquest últim estrena categoria després d'obtenir l'ascens en una agònica promoció. L'objectiu del Penya San Pedro és consolidar-se a la segona catalana i amb nou entrenador. José Luis Duque és l'escollit per assegurar la permanència de la Penya San Pedro en la seva nova aventura a la segona catalana, on coincidirà amb Sant Cristòbal i Sant Lorenzo. Aquest dilluns al vespre s'ha fet la presentació del nou cos tècnic a les instal·lacions del club agarenc. Joaquim García, Juqui, un gran coneixedor del futbol terrassenc, l'acompanyarà a la banqueta. Tot i l'ascens aconseguit per David Olmo, el president de la Penya San Pedro ha justificat el fitxatge de Duque per la seva experiència en la categoria. Són un cos tècnic, uns entrenadors que han entrat dintre del perfil que nosaltres estàvem buscant de cara a aquest nou projecte. Entrenadors amb experiència en segona catalana i en primera catalana. També doncs, en José Luis Duque ha treballat també amb l'Adam, per tant, també és un home que li agrada treballar amb la gent jove. L'intenció és mantenir-nos en aquesta categoria i que no sigui flor d'un dia. El nou inquilí de la banqueta de la Penya San Pedro arriba il·lusionat. Ha avançat que comptarà amb el bloc de jugadors que ha aconseguit l'ascens i que confiarà també en l'equip juvenil. Sobre la seva proposta futbolística, Duque ha estat realista. Una vez que hayamos estudiado a los jugadores a partir de julio, pues intentaremos meter nuestro sello, que es ese. Intentaremos meter de que el San Pedro pues, intente llevar el control del juego, que lleve intentar llevar la iniciativa,
pero sin olvidarnos de que San Pedro es un equipo que sube de tercera catalana a segunda catalana y que las categorías están para algo, ¿no? Y que tercera catalana no va a ser lo mismo que segunda catalana y que al final hay que cumplir un objetivo, que el objetivo es mantener la categoría. Els inicis de Duque com a entrenador van començar a la seva localitat natal, Santa Coloma de Gramenet, però se'l coneix sobretot pel seu treball a l'Adam, al Mercantil i al Sant Cugat. Aquesta darrera temporada ha dirigit l'Ordino a la primera divisió andorrana. La penya San Pedro començarà la pretemporada l'11 d'agost, tot i que la darrera setmana de juliol el cos tècnic ja tindrà una primera presa de contacte amb la plantilla. I us parlem ara de golf. El golf de Matadepera ha acollit la 14a edició del torneig solidari contra el càncer. La competició es va disputar el cap de setmana i tenia l'objectiu de recollir fons per a l'organització Oncolliga. El camp de golf municipal de Matadepera va acollir durant tot el cap de setmana la 14a edició del torneig solidari contra el càncer, una competició amb una clara vessant social i que pretenia recollir fons per Oncolliga. Un total de 57 jugadors van prendre part en aquest campionat, que va recaptar 1.277 euros. Joan Martínez va ser el guanyador en la categoria Hàndicap Superior Masculí, seguit per Joaquim Sabatés, mentre que en femenina la victòria va correspondre a Helena Reventós. La segona classificada va ser Montse Turo. En Hàndicap Inferior Masculí, el triomf va anar a parar a Salvador Páez, mentre que Joaquim Martí va ocupar el segon lloc. En categoria femenina, primera posició per a Suki Unham, seguida d'Helena Moix. Anna Millán es va emportar el premi en la categoria de menor de 16 anys, mentre que el guardó d'aproximació al forat 7 va ser per Josep Oliver. El Club Esportiu Horitzó 1994 compleix 20 anys. Aquest dimarts, l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Alfredo Vega, han conegut de primera mà el programa commemoratiu en una recepció que s'ha fet a l'Ajuntament. El seu president, Josep Bernabéu, també ha exposat durant la trobada la situació delicada que viu l'entitat amb una reducció de les subvencions per part de les administracions públiques. Actualment, Horitzó té convenis amb 4 ajuntaments de la comarca, Terrassa, Sabadell, Rubí i Cerdanyola del Vallès, tot i que puntualment el seu àmbit de treball inclou d'altres municipis de la província de Barcelona. El Club Esportiu Horitzó és una entitat sense ànim de lucre dedicada exclusivament a la promoció i a la divulgació de l'activitat física i a l'esport adaptat per a les persones amb discapacitat. Actualment hi competeixen 140 usuaris. I hem d'acabar amb cultura. El CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, estrena aquest dimecres a la Sala Muntaner de Barcelona la producció Els Eufòrics, emmarcada dins la programació del Festival Grec. L'obra es podrà veure fins al 27 de juliol. Es tracta d'una comèdia de Pep Pla i Marc Angelet amb un repartiment que compta amb figures prou reconegudes com Rosa Cadafalch, Xavi Francesc, Mercè Martínez i Lluís Villanueva. La trama de l'obra se centra en una protectora de gambetes zebra del delta del Gurb que estan en perill d'extinció. Tot comença quan la protectora rep una visita que canviarà el seu futur. Tot en to de comèdia, als Eufòrics es parla de solidaritat i negoci, dos termes que sembla no s'acaben de venir. Mai no havia estat tan feliç com quan tu enfollaves el tri. La discussió del Zep i la Flora. Nosaltres i els 17 treballadors de l'organització Gambes. Diuen que volen fer l'entrevista als Aiguamolls. No, no, als Aiguamolls no, hi ha molts. Flora, tan a prop de la línia d'arribada. Una publicitat com aquesta resulta impagable. Doncs bé, amb els Eufòrics del CAET a la Sala Muntaner de Barcelona tanquem edició. Fins aquí les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Ara poden continuar amb la programació de Canal Terrassa Vallès. Recordin, també poden seguir la informació per la Ràdio Municipal de Terrassa i per internet a terrassadigital.cat. Bona tarda.